Hola, senador White. Encantat de conèixer-lo. El plaer és meu. Passi, sisplau, i segui. Posi's còmode. Gràcies. Així que està interessat en un viatge intergalàctic. Ha arribat al millor lloc. Aquí tenim els millors viatges intergalàctics. A veure, ajudi'm, Doc. Li interessa un record de... Mart. Mart? N'està completament segur. Pensi que tenim els millors records de Saturn i li podem proporcionar un gran viatge al Museu de Terrissa d'Oristà. No m'interessa la terrissa. Vull anar a Mart. Anem a veure. Així doncs, un viatge base a Mart li pot costar uns 800 crèdits. Això inclou tots els records. Què inclou la primera classe? Deixa'm dir-li primer de tot que a Memory Call només tenim viatges de primera classe. Així doncs, el paquet base inclou un viatge de copilot amb la nau de Valentino Caseta, així com també podrà observar les vistes de la muntanya vermella i el carrer de les Ramonetes. Fins a quin punt sembla real? Cregui'm que un viatge amb nosaltres serà talment com si ho hagués viscut. Va, home, no es borrui de mi. Li asseguro que un viatge a Memory Call tot va com una seda. Podrà matar dolents, salvar el planeta i també hi haurà dones guapes. Cregui'm, no se'n penedirà. Bona tarda, senyor White. Soc la doctora Maria. L'introduiré records de Mart i podrà disfrutar d'un viatge excepcional. Li he d'introduir el contingut d'aquesta xeringa. Serà un momentet. D'això... Em sembla que no faré el viatge. Tinc coses millors a fer. He d'anar a un puesto. Ja haré la santa alegria, estrella de la nit, negra tot el dia. Ja haré la santa alegria, estrella de la nit, xina tot el dia. No donar-me per vençut, sortir de la panxa del bou on no hi neva ni plou i enganxar el vol al que canta el flow. M'arrossega l'aquí i l'ara, ja no sento la desgana, trobo la rumba en la sardana, decideixo pillar el grup, abandono el cantó brusc, deixo que entri la melodia, que siguin un la nit i el dia.